Quan comencem una caixa d'espiribarra espimat, hem de preparar l'inhalador de la següent manera. Amb el tap del dispositiu tancat, pressionem el tancament de seguretat de la base transparent i la retirem. Tindrem el cartutx preparat i per al costat més estret l'introduirem fins que se senti clic. A continuació, col·locarem de nou la base transparent. Primer de tot, prepararem el dispositiu. En posició vertical, girem la base cap a la dreta en direcció a la fletxa vermella, fins que faci clic. Obrim el tap del dispositiu i el dirigim cap al terra. Premem el botó gris per alliberar una dosi. El núvol blanc que es veu és el medicament. Aquesta maniobra la realitzarem 3 vegades cada cop que comencem un envàs nou. La fletxa vermella ens indica les dosis restants. Quan aquesta fletxa està a la zona vermella, quedaria medicació per una setmana. Ara ja està preparat per realitzar la inhalació. Carreguem la dosi girant la base cap a la dreta. Obrim el tap del dispositiu. Deixem l'inhalador a un costat. Traiem tot l'aire dels pulmons. Ajustem els llavis al broquet sense tapar els dos orificis que hi ha a cada costat del broquet. Apretem el botó gris i realitzem una inspiració profundament. Amb la boca tancada aguantarem l'aire dins dels pulmons uns 10 segons i deixarem anar l'aire a poc a poc. Una dosi són dues inhalacions, separades entre elles un minut. Per acabar, realitzarem glopejos d'aigua per rentar la boca.